El diumenge va tenir lloc la celebració de Sant Antoni Abat, patró dels animals. Els assistents van poder gaudir de diverses parades amb cervesa casolana, tortells de Sant Antoni acompanyats per un bon entrepà de botifarra. Passejant i gaudir de la gent que hi ha aquí i parlar amb la gent que aquí estem, que hem esmorzat aquí junts. I hem vingut a esmorzar i ara esperarem que faci les carreres de... Esperarem... No has vingut aquí a col·laborar, no has vingut a fartar-te. Bueno, hem vingut a fartar també, hem vingut a menjar també, Sí, hem vingut a menjar. Perquè a més d'una ens n'hem fotut dues de botifarres, La mostra d'animals de granja i les passejades amb poni van ser molt aclamades per la mainada al llarg del matí. Ei, us heu muntat els ponis? Sí, que estan en elles i anar passant per ponts. Els familiars que els acompanyaven també gaudien amb ells. Els nens es pugen als ponis, mengem una mica de botifarra, carn calenta, bé, molt bon ambient. Ver cómo corren los caballos. Sí, a servirnos algo y encontrarnos con la gente que nos conocemos. Que això continuï, que duri molts anys, que és una festa que està molt bé, molt participativa i la gent s'ho passa bé i estem molt a gust. A les 12 del migdia va donar el tret de sortida la tradicional cursa de cavalls a càrrec de la colla de Sant Antoni Abat. La Big Bang Balona va actuar mentre els genets es preparaven. La cursa va estar molt entretinguda. El premi es va disputar entre dos ginets que van trepitjar la línia d'arribada alhora. Finalment es va solucionar amb un petit sorteig. La guanyadora va ser la ginet Marta Verde, que es va emportar el val per a dues persones per menjar al restaurant Sant Pau de Sant Pol de Mar. Vaig venir aquí sense saber que hi hauria una cursa i em van dir cursa de cavalls. I des del primer any que corro. És molt divertit. Jo sempre ho dic, no? No vinc a guanyar, vinc a disfrutar i si guanyo, doncs molt millor, no? Perquè a tot el món li agrada guanyar, però no passa res si no guanyes. És molt divertit. Les activitats van continuar a la plaça de la Vila, on la gent va poder adquirir un vermut popular a càrrec de la Unió d'Establiments i Serveis de Sant Pol de Mar. Mentrestant, el mossèn va beneir els animals que s'adreçaven a la plaça. Hem vingut a beneir la meva gosseta, que es diu Nala. Que gaudeix el gos i nosaltres i veiem l'espectacle del poble, que és molt amè i molt distret. Venimos de veraneo aquí a San Pol, pasamos mucho tiempo en San Pol y como sabemos que hacen esta tradición, nos gustan los animales, venimos a bendecir ya al gamberro este y de paso vemos los amigos y ya está. Es como una empezar de retomar el verano. Pues hemos estado viendo la cursa de cavall y ahora aprende el vermut. Finalment, els cavalls i carros van fer una desfilada pels carrers de la vila, un matí per gaudir del nostre poble i de la bona companyia dels animals i de les amistats.